FITAC és potser programar, perquè penso que això és veure d'un piló d'obres que t'arriben de tot el món, doncs decidir quina és la millor o quina és la que et pot agradar més. A mi el que m'agrada és el repte, la cosa diferent, el que no saps el que passarà. I en aquest any doncs, hem decidit doncs, homenatjar la ciutat doncs, que ens acull, que és Girona, i hem fet dues grans coses. Una cosa és el LitDAP, que no sé si en parlarem. Sí, en podem parlar, i tant. En podem parlar, doncs el LitDAP és aquest homenatge que volem fer a la ciutat amb aquesta cançó que des del FITAC hem generat, que es composés original, que ho ha fet l'Uat Boada, de Santa Coloma. Sempre he intentat treballar molt amb la gent gironina. S'ha composat, s'ha enregistrat uns estudis aquí d'Aiguaviva i s'ha encarregat a un grup de Massanet que fes la producció per convocar el màxim de gent el dia 25 a la ciutat de Girona a la tarda. Per tant, això ja s'està treballant. Perdó, ja que anem fent agenda, apuntem-ho. 25 a la tarda a on? A la plaça del Vi. És a dir, el LitDAP es començarà a gravar a partir de les 5 de la tarda i això ho fan els grups de les comarques de Girona. Hi ha 17 grups confirmats i llavors n'hi ha com 7 o 8 que no podran assistir però que donen suport a l'acte i per tant també sortiran en els títols de crèdit i després la seqüència final festiva seran a la plaça del Vi. Per tant, tothom que vulgui que es dirigeixi a la plaça del Vi i que hi haurà com la gran festa final del LitDAP i no explico res. No, per tant, sols per anar a fer una ullada, això ha de tenir molt d'encant. I estrenarem el LitDAP el mateix dia de la inauguració en el Teatre Municipal de Girona, el projectarem en pantalla gegant i després el cedirem als mitjans de comunicació i a més el anirem passant durant el festival. Aquest és un dels grans projectes que em fa il·lusió perquè sobretot és posar 17 companyies de les comarques de Girona totes juntes un dia a que es trobin i que es parlin.